soy Amanda Villa, quiero felicitaros por el 80 aniversario y también darle las gracias a todos vosotros por ser tan buen equipo y de haber tratado también a mi hijo Carlos. Fue muy feliz y gracias. Un besito y que sigan así. Pels 80 anys. Felicitats. Felicitats. Què més? Vas aprendre les xies i vas escriure, vas fer números. Els tirem un petó i una abraçada? Un petó i una abraçada. Felicitats. Felicitats. Moltes felicitats a tots els que formem part de l'Escola Moragues. En aquests 80 anys han passat molts alumnes, moltes famílies, molts professionals i tots hem construït l'escola que ens estimem, on hem crescut i seguim creixent, per molts anys més. Hola, Escola Moragues, moltes felicitats. Espero que continueu 80 anys més i encara més. Portem poc temps amb vosaltres, però sou el millor que hi ha. Moltes felicitats. Feliç aniversari! Molt bé! Feliç aniversari, Escola Moragues! Felicitats, Jaume de Moragues. Aquest 80è aniversari segur que per vosaltres és molt important i us asseguro que per mi també, perquè amb vosaltres he tingut moltes experiències, molts projectes que hem treballat conjuntament, sou un gran equip, em porteu en el vostre cor des de sempre i la veritat és que us desitjo el millor pel futur. Moltes gràcies i endavant! Hola, us voldria fer arribar la meva més cordial enhorabona per aquest 80è aniversari a l'Escola Moragues. A l'alumnat, a les famílies, al professorat, a tots els que al llarg d'aquests 80 anys heu fet possible aquesta experiència tan singular a Barcelona i a Catalunya d'atenció, d'educació a les persones amb discapacitat intel·lectual i sobretot per aquest compromís, per reconèixer, per treballar, per lluitar per la dignitat i per la qualitat de vida de tota la comunitat, tant dels pobres, dels mateixos alumnes, els propis alumnes, com també de les seves famílies. Estic segur que amb les mans de qui esteu sereu capaços de continuar comprometent-vos i proveint millors oportunitats pel desenvolupament i, repeteixo, per una vida de qualitat tant de l'alumnat com també de totes les famílies. Enhorabona.